Com a presidenta d'Esquerra Nou Barris, us dono la benvinguda al nostre districte. Esquerra Republicana de Catalunya estima a tot el territori, també a Nou Barris. Un districte d'acollida, reivindicatiu, lluitador, obrer, que no ens agrada encapçalar les llistes del percentatge de precarietat, de desnonament i d'inseguretat. Per això ens presentem 4 candidats a la llista del Parlament de Catalunya. Una llista en la qual representem la paritat, la militància, la joventut i la candidatura independent. En el número 67 presentem a Cristian Agudo, veí de Verdun. Al 42, jo, Llúcia Cuenca, veïna i filla del barri de Porta. Amb el número 32, la Emma Serra, veïna de Prosperitat i membre de Jovent de Barcelona. Amb el 32, la Emma Serra, amb el 23, a José Rodríguez, veí de Ciutat Meridiana. També ens acompanyen 2 candidats més, el Pasqual Maragall i la Natjat, que intervindran després a posterior. Tots 6 apostem per la reconstrucció d'un país cap a la república. Nou Barris, malgrat els nombrosos atacs amb violència que va patir l'1 d'octubre, no va tenir por d'anar a votar. Per això us demanem el 14 de febrer que vingueu als col·legis a votar. Agraeixo i acabo, i ja parlaran els ponents que avui ens acompanyen. Tinc que agrair infinitament a tots els membres militants del casal d'Esquerra de Nou Barris per la seva dedicació en la campanya, que ara estiguem amb el Meridià, però encara em queda una setmana intensa i estan dedicant hores i esforços per això, per guanyar les eleccions del 14 de febrer. Un record per Juan Navarro, membre de la taula de company, membre de la taula de la República de Nou Barris, militant del PASUC i històric de Comissions Obreres. Moltes gràcies i presento a la Pilar Valllovera, una persona, una companya, una dona, que és diputada dels Diputados, Pilar. Gràcies per la presentació musical i gràcies per haver-me convidat. Ja sabeu que Nou Barris està costat per costat amb Montvisió i sempre vinc encantada de la vida. A mi m'han demanat que parli de Madrid i no és una cosa ni fàcil, ni plaent, ni agradable, ni res, diríem. Són unes eleccions estranyíssimes. Però precisament perquè són unes eleccions estranyíssimes, convé que hi posem totes les nostres ganes i convé que hi posem tota la nostra força. I això és així perquè sabeu que en eleccions on hi va poca gent a votar, i és una de les coses que ens pot passar, és que el 14 de febrer, com estem veient amb la constitució de les meses, la por ens faci quedar a casa. I quan la por, sigui un virus, sigui la força exercida per la policia, sigui el que sigui, ens fa quedar a casa, els únics que guanyen són les dretes, perquè aquests hi van sempre a votar. Aquests ho tenen claríssim. I aquesta vegada tenim un perill superior. Se'ns presenta Vox, i vinc a parlar de Vox perquè com que els tinc al Congrés de Diputats de Madrid, els conec bé. S'us presentaran com si fossin els adalits de les classes treballadores. Mentida!
Vox és el partit de les èlits que no han treballat en sa vida i prou d'això és el xiringuito amb qui va viure anys i panys el seu cap de files, el senyor Abascal, pagat pel PP, pagat per la Comunitat de Madrid, pagat per Esperanza Aguirre. S'us presentaran com els defensors de les llibertats. I és mentida. La seva última proposta per als independentistes com jo, la seva última proposta per al govern social comunista que diuen ells, és la cadena perpètua. Se'ns presenten a les urnes els que volen treure les urnes, els que viuen d'un passat on votar estava prohibit. I aquesta gent, si nosaltres no fem força el dia 14 de febrer i anem tots a votar per dir que la democràcia és la legitimitat del poble i és l'única eina que tenim tots plegats, els que no provenim de les èlits, els que no provenim de gent que té propietats, els que no provenim de llocs on tenim la vida assegurada, els que ens guanyem cada dia del món el nostre dret a ser. Si nosaltres no hi anem, ells obtindran una representació que no es mereixen. Jo no sé com hem de fer front a l'extrema dreta. Hi ha gent que té, d'alguna manera, receptes màgiques. No sé si és millor ignorar-los, no sé si és millor estar davant d'ells i dir que no passaran. Pel caràcter faria aquesta última opció. Però el que sí que sé és que l'única manera legítima que tenim de dir que no volem que guiïn les nostres vides i que entrin al Parlament de Catalunya és votant. Votant tots, votant alhora el 14 de febrer. No cedim a la por del virus. Deien l'altre dia que de virus n'anirem tenint i n'anirem tenint cada vegada més. I el nostre sistema de salut, que és per tothom des de la democràcia, que és nostre, que ha de ser públic i que estem gestionant amb les molles que ens donen des del pressupost general de l'Estat, l'hem de defensar també el 14 de febrer. Si podrem fer front a tot el que ens vindrà després d'aquesta pandèmia, només és perquè ens hem consignat tots, com un sol poble, per no deixar ningú a l'estacada, per no deixar ningú a darrere. I es tracta de garantir que tenim un futur com a poble, que tenim un futur per poder viure bé nosaltres, els nostres fills, les nostres famílies, els nostres veïns, els nostres estimats i els que no ho són. I l'única manera de garantir això és votar qui té present que som un sol poble, però ho som per tot. Ho som per construir el futur, ho som per mirar el passat i ho som per fer front als que ens volen dividir i als que ens volen ensorrar. Per tant, 14 de febrer, això és un míting electoral. Us diré dues coses. Una, voteu Esquerra Republicana de Catalunya. Dues, si no voleu, aneu a votar i feu un vot contra la ultradreta. Feu un vot contra la por. Feu un vot per la vida. Feu un vot per aquest sol poble que sigui pròsper, que tingui futur i que pugui finalment aconseguir els desitjos de llibertat que fa anys que estem intentant aconseguir. Que ningú no ens pari. Vosaltres sou la nostra força. Moltes gràcies. Aprofitaré per transformar el discurs en dades. I això ho faré de la mà d'en José Rodríguez, de Trinitro, conegut a les xarxes. M'ha dit que el presenti com el megacrac de la vida, i així ho faré, que ens acompanya des d'aquí mateix Nou Barris i que va ser un dels ponents d'una llei, que és el que fa en el Parlament, diputat durant aquesta legislatura, que té a veure amb un dels fonamentals drets que és el que genera tots els altres. El dret a l'habitatge digne. No el tenim garantit i necessitem diputats que posin blanc sobre negre que tots nosaltres, per protegir la vida, per protegir la salut, per protegir l'educació, per protegir el futur dels nostres fills, el primer que necessitem és un lloc on viure i un lloc on tenir família i on tenir esperança. José, sisplau.
Gràcies, Pilar. No et faré mai més una broma perquè et prens al peu de la lletra el que et dic. I a més, està bé perquè és bo que una persona de Tacho, algú que ha nascut al Carmel, li digui això, perquè hi ha una rivalitat entre barris d'aquestes absurdes, com en totes rivalitats de territori, però t'ho agraeixo. Jo vinc del PSC, com també l'Ernest, que el tindrem després, i vaig marxar bàsicament perquè crec que en una república catalana pot ser millor solució dels problemes que tenim. L'estat espanyol ja ha mostrat 1000 cops els límits del que no es pot fer i ha mostrat que és un estat segrestat per uns certs poders econòmics i unes certs èlits. I vinc d'esforçar-me per intentar canviar això. Però puc entendre que algú d'esquerres encara cregui en l'estat espanyol i vulgui reformar-lo. El que no em puc creure és que algú d'esquerres avui voti al PSC. I ho intentaré explicar, perquè el PSC no és ni tan sols el PSC del que vaig marxar. No s'assembla res al PSC del Pasqual Maragall quan governava l'Ajuntament, ni el PSC del primer tripartit. No s'assembla res. Del PSC que jo vam marxar, us recordo que Iceta demanava el referèndum i ara diu que això no es farà mai de la vida. No s'assembla ni tan sols al PSOE de Zapatero. Intento enumerar alguns punts. No és d'esquerres quan, per exemple, la proposta d'Illa és un senyor que es diu Maurici Lucena, que no sé si el recordeu de fa un temps, que és un senyor molt de dretes, que diu que la reforma laboral del PP està bé, que és el senyor que ha dirigit AENA, on sabeu com s'ha gestionat AENA els darrers anys, veritat? A favor sempre de l'aeroport de Madrid. Per tant, no és un senyor d'esquerra, és un senyor que podria estar perfectament al PP. A més, el PSC ha abandonat el tema dels drets polítics bàsics. No reconeix a Pablo Hasél com un represaliat polític. Diu que no hi ha presos polítics a Catalunya, però a Espanya i a Catalunya. I de fet, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha advertit que a Espanya hi ha tortures i el principal encobridor d'aquestes és l'actual ministre d'Interior del PSOE. També és tolerant amb la corrupció. Va fer de secretari de formació a l'artífex de Filesa, secretari de formació. I crec molt bé, segurament, que l'alcaldessa de l'Hospitalet, de Núria Marín, va aprendre molt, perquè ara mateix la presidenta de la Diputació de Barcelona és l'alcaldessa de l'Hospitalet i té un cas de corrupció molt greu obert i no se'n retira, no dimiteix, no intenta protegir la institució a la que representa i el seu partit l'encobreix. A més, el PSOE, si vol, pot derogar les lleis que va fer el PP durant tot aquest temps de retallades. No ho fa, no vol derogar la llei Mordassa, no vol derogar les reformes laborals. Té les majories, tindria els vots de la Pilar i de la resta de diputats independentistes, catalans, bascos, gallecs, a favor de tirar enrere aquestes lleis. I no ho fa, no li dona la gana, i porta anys que té aquesta majoria. A més, ha posat pals a les rodes a una llei essencial, l'única llei que lluita contra l'especulació al nostre país, que és la llei de lloguers. No l'ha votat a favor, de fet ha posat pals a les rodes i s'ha negat a regular-lo a l'Estat. S'ha negat a regular-lo a l'Estat perquè podrien també fer-ho, no només perquè els catalans poguessin tenir aquesta protecció gràcies a que el Parlament de Catalunya ho ha fet. Ho podia fer l'estat espanyol i no li dona la gana, perquè no vol anar en contra de Florentino Pérez, de la gran banca, no vol anar en contra de les grans constructores. No tenen nassos. A més, el model d'ordre públic de com actua la policia pel PSC és el de l'actuació de la Policia Nacional de l'1 d'octubre. Van premiar-los, els van donar medalles. A més, van votar en contra de que els serveis d'ordre públic, els antiavalots, actuïn en els desnonaments. Van votar en contra d'això, perquè ells creuen que sí, que cal per desnonar una família ha de venir la gent a pegar. I ha de venir la gent a pegar l'1 d'octubre, quan es vota. Aquest és el seu model. No és el nostre model, ni és el model d'algú d'esquerres. A més, hi ha una manca de compromís del PSC amb la sobirania del poble català. Quan una llei progressista tira endavant, surt del Parlament de Catalunya, a vegades amb unes majories molt petites, però sí és veritat, aquí tirem endavant lleis progressistes, el PP envia la llei al Tribunal Constitucional i el PSOE aplaudeix, i el segunda, i a vegades fins i tot l'acompanya. No han respectat mai l'autonomia de Catalunya, ni la sobirania del poble català. Ja no tan sols pel que deia abans, del que va fer
Iceta dient que donaria suport a un referèndum pactat i ara oblidant-se de tot això. És que ni tan sols quan envien sentències al Tribunal, envien qüestions al Tribunal Constitucional simplement perquè el Parlament de Catalunya no l'ha escollit a ell com a senador. És a dir, per qüestions purament privades. A més, el PSC no vol fer un cordó sanitari amb Vox. A fa poc, els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya hem signat un acord per no acceptar cap vot de Vox. El PSC no l'ha signat, igual que altres forces. Però el PSC intenta autodefinir-se d'esquerres i no ho ha signat. De fet, el senyor Illa no ha dit que no acceptaria el vot de Vox. Es manifesta amb ells, de fet. Ha estat manifestant-se durant molts anys en manifestacions de societat civil catalana, amb ells. Per tant, puc entendre que hi hagi persones d'esquerres que no siguin independentistes. Això ho puc acceptar. Caldria fer un debat també si es pot fer un projecte d'esquerres a Espanya, però això ho puc acceptar, però no puc entendre cap vot d'esquerres que vagi al PSC. I li plantejo que qui vulgui una societat més igualitària, més social, voti a Esquerra Republicana i s'oblidi de votar el PSC, perquè això anirà d'una elecció entre un model de societat, que és la catalana progressista, i el model que planteja el PSC, que és de dretes i que és reaccionari i que va a favor dels poders econòmics. I ara parlaré una mica de mi, perquè és important, perquè soc dels pocs diputats que han sigut mai de Nou Barris. Només hi ha hagut 2 diputats de Nou Barris. Cap diputat de Nou Barris ha sigut del PSC, ni del PP, ni de Junts per Catalunya, ni de Ciutadans. Sempre han sigut d'esquerres independentistes, els diputats de Nou Barris. Perquè aquí venen els socialistes i molts altres a dir que parlaran en nom dels ciutadans de Nou Barris. Però ni viuen, ni el coneixen, ni els importa, ni mai els han donat veu. I això, potser, també és important que hi hagi gent que vingui dels barris. Jo vaig néixer al Carmel, vaig educar-me al Carmel i he estat des del 28 fins ara vivint a Ciutat Meridiana. Per tant, sóc un noi de barri. Un noi com molts dels que, com els vostres fills o com vosaltres quan éreu més jo. La vida que he tingut és la vida del carrer, com vosaltres. I per què hi ha una diferència entre ells i nosaltres? Perquè si realment el PSC i la gent que diu que parla en nom de la gent de Nou Barris ho fossin, estarien als desnonaments i no els veiem mai. Mai hi són. I nosaltres sí. Ens haguessin donat suport a aquesta llei de lloguers, perquè sabrien quin és el problema d'arribar a final de mes, pagar el lloguer, pagar totes les factures. Sabrien el que és trobar-se amb números vermells a final de mes, o no poder pagar la factura, o haver d'estalviar-se en certes despeses per poder arribar a final de mes. Ens haguessin donat suport en mantenir les escoles obertes. Hem fet un esforç durant aquesta segona onada, mantenir les escoles obertes, quan és clau, sobretot per la gent dels nostres barris, sabent la dificultat que tenen moltes famílies en poder fer el seguiment de l'escola telemàticament, per recursos però també per la possibilitat d'estar ajudant els seus fills. I les escoles són essencials. Jo no seria diputat si no hagués sigut per l'escola pública catalana, ni hagués après el català, ni hagués pogut estudiar a la universitat, sense l'escola pública catalana. I el mantenir-les obertes és molt important, i el PSC no ens ha ajudat gens. Però sobretot molt important, sobretot en barris com aquests, on tenim molta gent que ho està passant molt malament. L'Estat està endarrerint els pagaments del CERTO, això és una vergonya. I depèn tot del govern, del PSOE i de Podemos. I està endarrerint els pagaments dels CERTOs. No està ajudant els autònoms, els petits empresaris, el qui té un negoci, no els està ajudant. A tota Europa, qui ajuda són els estats, les regions i els municipis. A Catalunya només està ajudant la Generalitat de Catalunya. L'Estat no està posant un duro, no s'està endeutant. Vol que s'endeutin les comunitats autònomes per ajudar la gent. I les comunitats autònomes i la Generalitat ho està fent tot el que pot. Ha invertit 800 milions el darrer trimestre i 600 milions en aquest per ajudes directes, però són insuficients, perquè l'Estat, a diferència del que passa a Alemanya, Itàlia, França, el Regne Unit, a Holanda, a tot arreu, l'Estat està posant diners, doncs a Espanya no. Doncs per aquest motiu us demano que voteu a Esquerra Republicana, perquè hi ha un model, que és el model del ministre candidato Illa, que ja sabem quin és, que no és d'esquerres. Hi ha un altre model que es confronta, que és el d'Esquerra Republicana, que intenta, a part d'apostar per un estat
propi per la independència de Catalunya, aposta i posa la carn a l'assador, perdoneu el castellanisme, i posa tots els esforços per fer polítiques d'esquerres que milloren la vida de la gent. I ho hem fet. Ja no són promeses, són coses fetes. I ara acabo la meva part i presento, que crec que és una persona que no li cal presentació perquè tots el coneixeu, l'Ernest Maragall, també company meu excompany meu del PSC i una de les persones que també ha donat un salt endavant, i crec que ens agradaria que algun cop pogués ser alcalde de Barcelona també. Bon dia, ciutadans, i bon dia, ciutadans i ciutadanes. Bon dia, Nou Barris, bon dia, veïns de Virrei Amat, ciutadans de Barcelona i de Catalunya. Mireu, a veure, aquí estem, Esquerra sempre hi és, sempre dona la cara. Dona la cara des del carrer, això és la democràcia, en això consisteix unes eleccions, malgrat tot, per sobre de tot, en ser aquí, en explicar-nos, en presentar les nostres propostes, en escoltar també, en mirar-nos als ulls uns als altres i que entenguem què és el que està en joc en aquestes eleccions. Queda una setmana de campanya, una campanya estranya, curta, difícil, que vivim tots, ciutadans, partits, nosaltres molt especialment. Nosaltres a Esquerra volíem una campanya de celebració. La democràcia també ha de ser celebració, ha de ser possibilitat d'entendre l'altre, d'escoltar, de contrastar, de debatre, d'afilar arguments, de donar raons, de guanyar-nos la confiança de la ciutadania. I tot això en aquesta campanya és molt difícil, perquè l'hem de fer en bona part per la tele, que és la pitjor manera de fer tot això que estava dient jo ara, que són missatges simples, impersonals, ràpids, són píldores de política. I nosaltres volem fer raó de la política, volem fer sentiment de la política, volem explicar qui som, perquè val la pena que conegueu què vol dir Esquerra Republicana avui en aquesta nostra Catalunya. Nosaltres voldríem fer, tenim proposta, tenim un programa concret, compromès, detallat, amb xifres, amb objectius, des de la consciència i des de l'experiència, de què hem de dir, el que sabem que podem fer, el que sabem que farem. Però en canvi tenim aquestes eleccions, com dir-ho, són quasi d'amagat, no? Que ens han obligat a que siguin quasi clandestines, no? A que siguin... Sembla que hi hagi algú interessat en que la gent no pugui o no vulgui o decideixi no anar a votar. Per por, per incertesa, per desconfiança, i també, deixeu-m'ho dir clarament, també per distància amb la política. Jo ho entenc molt bé, que molta gent pensi això no funciona, la democràcia no va, els governs no em responen. Tenim una pandèmia, gravíssima, tenim una situació de crisi de salut, tots tenim amics, companys, família propera, llunyana, que ho està passant malament, que ha mort, que està a l'hospital. Com a més la democràcia s'atreveix a venir aquí a demanar-nos que ara que entrem en un procés electoral? Doncs sí, és el moment també d'això. No és la millor forma. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ens ha imposat que fossin ara en comptes d'aquí 3 mesos en molt millors condicions, on haguéssim pogut fer tot això d'una altra manera, amb un altre esperit, espero, amb unes millors condicions, amb la vacuna funcionant, amb la societat ja començant a mirar amb una certa mínima confiança cap al futur i per tant amb una oportunitat de decidir quin futur volem, de quina manera l'hem de construir, a través de quines responsabilitats, amb qui fem confiança, etc. Hi ha masses decisions a prendre i per tant aquestes eleccions són necessàries també per entendre què és el que està en joc. El que està en joc és si aquest país ha de sortir de la crisi, ha de superar la pandèmia i ha de construir-se a si mateix des d'una posició progressista, transformadora, d'esquerres, o ho vol fer des d'una posició d'estatu quo, de mirar enrere, de dretes. En aquests moments, deixeu-m'ho dir, el José ho ha explicat molt bé, el PSC és cada cop més una força conservadora, és una força de gestió del present,
Nosaltres no volem gestionar el present, volem construir el futur, volem anar molt enllà. No ens conformem amb simplement sortir del forat de la crisi. Sabem que hi ha molt a decidir en aquest sentit. Quina mena d'economia volem, quina mena de construcció de país hem de defensar. I em sembla que hi ha una altra decisió a prendre també en aquest sentit. No és només dreta o esquerra, és també si volem un país gestionat per nosaltres mateixos, on puguem decidir tant com sigui possible sobre el nostre futur, sobre el nostre present i sobre el nostre futur. Qui ha de decidir sobre la nostra ciutat, sobre el nostre país, sobre els nostres barris, des de Madrid o des de Catalunya, des de Barcelona o des del Palau de la Moncloa? I em sembla que això és el que des de la plaça Sant Jaume o des de la Moncloa. I això també és el que està en joc. Estem d'acord en que estem en aquests temps de democràcia imperfecta. Hem hagut d'aprendre sobre la marxa de com fer front a aquesta pandèmia, de com gestionar-la. Hem hagut de decidir sense saber-ne prou. Hem après dels nostres propis errors. Hem hagut de rectificar, però ho hem fet. Jo us puc assegurar que el govern de Catalunya, encapçalat en aquest terreny, sobretot per les conselleries i els membres d'Esquerra Republicana, s'hi ha esmerçat fins al fons de les seves capacitats i de la seva ànima, amb responsabilitat, amb risc de saber que no tot era perfecte, havent de triar entre opcions que cap era perfecta, havent de decidir quin era el punt d'equilibri entre salut, economia i possibilitat de tirar endavant el conjunt del país. I això no és encara ara una feina fàcil, però l'estan fent. L'està fent Pere Aragonès, l'està fent Alba Vergés, l'està fent el Chakir El Homrani, l'està fent Esther Capella, que també és candidata, per cert, l'està fent Teresa Jordà, l'està fent tot l'equip, tot el grup de consellers, tot el que vol dir avui Esquerra Republicana al govern de Catalunya. I em sembla que aquí hi ha una de les raons, hi ha una de les diferències. Jo parlaré avui de diferències, ara m'entendreu per què ho dic. Parlem un moment d'Esquerra Republicana al seu conjunt, com a organització, com a projecte, com a visió de país. Mireu, Esquerra avui és la diferència, som els diferents. I som els diferents perquè no ens resignem, perquè no deixem de ser el que som, perquè som coherents amb la nostra història, amb la història d'anys i de 90 anys de claredat, de compromís amb el país, de projecte perfectament explícit d'on volem arribar. Volem la República Catalana de drets i llibertats i per tant no hem canviat, però també som els que no ens resignem, que no ens conformem, amb gestionar aquest present inacceptable. Som els que volem canviar el món, sí, volem canviar el món, començar pel nostre món, per aquest món, pel món de Nou Barris, pel món de Sant Andreu, de Sant Martí, de tots els barris d'aquesta ciutat i d'aquest país. Esquerra Republicana vol dir moltes coses, cada cop més. Ha sabut créixer, ha sabut fer-se gran. El José ho explicava. Tots som conscients de com ha canviat, de com ha evolucionat, sense deixar de ser el que ha sigut sempre. Però ara podem dir que Esquerra Republicana és república, Esquerra Republicana és socialisme, transformador, progressista, genuí, autèntic, i Esquerra Republicana és ecologisme, i és transició energètica i canvi climàtic, i som conscients del que això vol dir. I Esquerra Republicana, també deixem-ho dir, és feminisme, com hem comprovat amb els companys que ja han parlat i amb el que parlarà immediatament després de la Najat Driouech, que n'és una mostra molt més que digna i molt més que significativa del que avui és Esquerra Republicana. Mireu, nosaltres fem campanya de país. Nosaltres tenim un concepte de país, tenim un programa, tenim uns propòsits, tenim clar una estratègia, volem anar en una determinada direcció, republicana, de construcció, de defensa dels drets de tots els ciutadans. I tenim, jo crec, que totes les eines i tota la consciència del què cal fer, del què i del com cal fer-ho. I sabem que volem una república, en últim terme, una república de drets, de ciutadans lliures, de ciutadans que decideixin sobre el seu propi destí, sobre el seu propi futur. Tenim un missatge clar que tots ens hem de plantejar, tenim una pregunta sobre la taula, no? Què farem, com gestionarem després de la pandèmia aquest país? Què vol dir sortir de la crisi? En quins termes hem de dibuixar i prendre decisions en aquest terreny? Nosaltres seguim dient llibertat, nosaltres seguim dient república i per tant seguim dient amnistia i autodeterminació.
i seguim dient que estem disposats a seure a la taula amb l'Estat i amb els seus representants, siguin quins siguin, ara amb els socialistes, no perquè hi confiem, no perquè hi creguem, no perquè sabem que ens faran cas, perquè els volem forçar a seure i a dialogar i a entrar en negociació concreta, democràtica, real, tangible, del que vol dir llibertat i del que vol dir dignitat. Però sabem que per poder fer això, per seure a la taula amb aquesta dignitat i amb aquests objectius grans de país, de llibertat, hem de ser forts de país, hem de ser país, hem de tenir un país fort, un país cohesionat, un país digne, un país de dignitat, de llibertat i de benestar. I això vol dir un govern liderat, amb projecte transformador, amb claredat de compromís, disposat a retre comptes, disposat a donar explicacions, disposat a donar la cara, que és el que ja estem fent des d'Esquerra Republicana. Per ser forts a Madrid hem de ser país a Catalunya. Per ser forts a Madrid hem de ser país sencer, global, coherent, cohesionat a Catalunya. Ser país a Catalunya què vol dir? Vol dir el que ja hem explicat. Vol dir salut, vol dir educació, vol dir cultura, vol dir habitatge, vol dir serveis de les persones, vol dir José Rodríguez, vol dir Najat Driouech. Això és el que vol dir ser país. El José Rodríguez ha liderat d'una manera espectacular al Parlament de Catalunya la defensa del dret de l'habitatge. I no retòricament, no fent discursos, no, construint, elaborant lleis, negociant, acordant amb la resta de partits, però al davant, liderant des d'Esquerra Republicana. I això és socialisme transformador, i això és fer país, això és ser Catalunya de la millor manera. I la Najat Driouech, que ara escoltarem, ha liderat una altra magnífica llei, la llei d'igualtat de tracte i no discriminació, que és un altre aspecte fonamental de la nostra situació i del nostre país. Aquest país nostre és d'una complexitat, d'una diversitat, d'una desigualtat que no podem no tenir en compte. I per tant hem d'estar disposats a afrontar totes les batalles per capgirar les desigualtats, per respectar la diversitat, per crear cultura, per crear educació, com deia el José també, per ser ciutadans de ple dret de dalt a baix, a tots els punts del territori, a tots els barris. I això és Esquerra Republicana avui. Això és el que és. Aquest és el nostre projecte, construir aquest país, ser aquest país, i ser-ho des d'una responsabilitat de govern, des del lideratge clar, transformador d'Esquerra Republicana a la plaça de Sant Jaume. Això és el que necessitem. Ser país vol dir guanyar des de l'esquerra, i ser país vol dir que guanyi Esquerra Republicana perquè pugui governar, perquè pugui donar la cara en aquest terreny. La Pilar, per últim, ja vaig acabant, em parlava amb molta claredat d'una de les altres qüestions que estan sobre la taula en aquestes eleccions. Esclar, si ens hi parem a pensar, pot ser més senzill, no? És o triar entre Esquerra o PSC, com també ens acaba d'explicar tan magníficament el José. Però jo crec que hi ha més que això. En el fons hi ha democràcia o feixisme. El que hi ha, encara que no sigui, no és que el feixisme pugui guanyar, però sí que pot entrar definitivament a la nostra mapa polític. Sí que pot començar a fer mal des de dintre. Sí que pot començar a atacar-nos per la retaguardia. Sí que pot desprestigiar les institucions. Els feixistes necessiten utilitzar la democràcia per destruir la democràcia. Això és el que estan fent, això és el que faran. És el que han fet